Bueno, anem a començar amb el primer gameplay d'Elite Dangerous. El primer gameplay que faig jo i la primera vegada que jugo, la primera vegada que l'obro, vull dir, tot serà nou. Welcome, Commander. Vale. El meu starting pack. Ship details. Package features. No puc agafar-ne cap altre pel que veig, no? Res més. Stock Sidewinder, Random Federal, 1000 crèdits. Això és el que deu vindre amb el joc. Si hagués sigut backer i això, doncs potser tindria més naus i més millores i més cosetes. Una mica lletja, però bueno. Ok. Training. Options. Full screen sí, 5280 per 1080. Això o a 60, no sé per què és el 59 amb 94. Molt bé. Tots els gràfics el més alt del món possible. I... Start. Tenim pel cul el training. Open play, solo, open play, solo, open play. Molt bé. Molt bé, amb el joystick puc moure'm per aquí. No sé com aplicar ni entrar. A veure... No. Molt bé. Missions. Aquí en el bulletin board apareixen les missions que hi ha. I on són i la recompensa. Outfitting. Si em vull comprar i millorar coses de la nau. Internes, hardpoints i livery, que són pintures i tal, que veig. Vale. No sé què anar a fer, tio. Estic més perdut que el barco de l'arròs. Bueno, com que no sé què fer... No és que no sàpiga què fer, que no em surt el mercat de valors, diguem-ne, el mercat de commodities, les matèries primes, per veure els preus i comprar o vendre, o sigui, com que no sé què fer. Ship released. Engines engaged. Bueno, a volar. Landing gear retracted. Au, he tret el tren d'aterratge i això ha anat bastant més ràpid. No n'hi vaig bastant més ràpid. Vale, ja no estic. Ara com es fa per fer el salto?
No puc fer res, tio. Necessito comprar de tot. Oita! Aquí, agricultura. Això. Aquí sí. Vale, fent un clic doble botó dret, botó esquerre, perdó, s'aguanta aquí dient molt lliure i pivoto sobre el mateix. Això. Botó dret, es mou el mapa sobre el meu... I si els apreto els dos alhora, maniobra lliure de... La rodeta allunyo. Llavors... Ara per ara tampoc tinc res ni per fotre res. No tinc res per fotre res. Jo estic aquí i d'aquí hi van coses grogues que són tèxtils, no? Okay, vale. Mira, això exporta pell. Aquest planeta exporta pell cap a qualsevol d'aquests, o sigui, hauria d'anar aquí, però si no tinc pell, com cony ho faig? Tot per comprar. I és aquí. Vale, plot root. Exit. Frameshift drive charging. Frameshift Vale, drive charging. la J. La J pel jam. Yuhu! Som-hi! Vale, jo no he de fer res, la nau va sola. Tornem-hi. Home, quanta reina d'aquí, no? Quantes coses. No sé on havia d'anar jo. No volia anar enlloc, en realitat. Volia... Allà de penya, allà surt penya, no? Va comptar que aquí anem a una super mega velocitat, o sigui, més que la llum aquí. I amb l'altre encara és molt bé. Uah, m'he passat de llufat. Pip, pip! Adéu! Que portes tanta inèrcia. Crec que és lo guai, lo difícil també, aterrar. Has de demanar un port per aterrar, has d'aterrar en el que et diuen, evidentment, si et diuen el 14 no pots aterrar al 26. Tens un temps límit per aterrar, et diuen tal port i tens, que sé, 8 minuts, 9 minuts o 10 minuts.
i a terra. Ara el que hauria de saber és com es sol·licita ara amb el menú, no? Sí. Mirem cap a la ciutat aquesta d'aquí. Levi Montalcini, una ciutat. Hòsties. Under attack. Ja m'estan atacant, tio, on està aquest militar? Fill de puta. Cabrón. Vine aquí. No puc accelerar gaire, perquè si accelero gaire faig un gir molt massa obert. Cabrón, mira. Quina por que m'abriu una habilitat que té la meva nau. Ara te'n vas, maricón? Target shields offline. Tinc penya per tot arreu, tio, o és només aquest mamon? Aquells altres dos que són, tio, aquests dos grocs, maricons. Que es veuen en el mapa, tio. Mr. Borlund dels collons, per què m'has atacat, si no,
l'estan disparant i no sóc jo l'únic, no? O no? Sí. Sí, mira, aquí està l'arma. Target shields offline. Va, home. Vete allá, maricón. Frameshift charge detected. Under attack. Target destroyed. Hombre, 3.200 crèdits per destruir a no sé qui. Perfecte. I ara què? A on està? Cap on jo anava, tio? Frameshift drive charging. 4, 3, 2, 1. Engage. Up. Vale. Pack it up, pack it in, let me begin. I came to win, battle me, that's a sin. I won't ever slack up, punk you better back up. Try and play the role and you're the whole crew will act up. Get up, stand up, come on, throw your hands up. If you got the feeling, jump up, press the ceiling. Sabeu que abans són naus o...? Someone's fucking jump, yeah, I'll bust 'em in the eye. And then I'll take the punks out, feeling funky. Amps in a trunk and I got more rhymes than this cops at a junkie. Donut shop, Anem a l'estació aquesta. from the kids on the hill with my mom and my pops. I came to get down, I came to get down. So get out your seat and jump around. Jump around. Aquí tenim la Cerebro Station. Doncs anem cap a Cerebro Station. Bé. La nau no para de girar, com si estigués girant igual que els altres objectes. Bueno, pel que va veure són 11 minuts el que em queden encara, vull dir que... He descobert que amb el joystick, amb el control... Perdó. Amb el control aquest cap amunt dirigeixo tota l'energia als motors, cap a l'esquerra a sistemes, cap a la dreta a armes. Veieu que redueix també la potència del motor. Si tiro cap amunt i si tiro avall me'ls iguala. Podria mirar com es fa per canviar de càmera. De fet no ho veig. Vale, anem a sol·licitar... Prima puttana. Diabolico. Ascolti Radio 105.
No sé, em deixaran aparcar? S'ha de quadrar més o més la nau amb l'entradeta aquesta. Aquella coseta que veieu allà. Per què no puc entrar això? Això és una estació d'algú. No em vull apropar massa, no sigui que em matin. Per què no puc demanar, no puc sol·licitar aterrar, tio? Ah, vale, si estàs más locket és que estàs lligat a alguna massa, o sigui que tens alguna força gravitatòria que no et deixa fer el salt. 4, 3, 2, 1. Engage. Què hi ha aquí, tio? Què són tots aquests? Jo, bueno. Vaig a provar però em mataran. Una ha de demanar pista, no? Per poder aterrar.